Ja fa aproximadament un any que la residència d'avis al Racó de Cardedeu, situada a la carretera de Canoves, va iniciar un projecte d'horta ecològica. És un projecte d'una treballadora social de la residència, que es diu Àgata Gelpí, que el va presentar a la directora i li va semblar bé. Gràcies a la col·laboració de l'empresa Brujardí, el projecte es va poder fer realitat. En aquests moments, la residència compta amb dues taules de cultiu, una per a aquells avis que es poden valer per si mateixos i una altra pels residents amb cadires de rodes. Les taules han estat pensades perquè estiguin a una alçada prudent pels avis i així no hagin de fer molt esforç. Cultivem enciams i em sembla que són, no sé si bròquils també. Però també a l'època dels tomàquets plantarem tomàquets, cebes i alguna cosa per posar que nosaltres també puguem menjar el dia de demà. Segons la direcció del centre, es pensa augmentar el nombre de taules de cultiu ecològic.